Hola, soc la Mireia, estem a la Diada de la Tardor, aquí a la nostra plaça, que és el carrer Blai, i ara farem el 3 de setembre amb Babulla. Jo tocaré la gralla. Hola. Hola, Castello! 8 ojos. Dame todo eso, 8. On ens posem? Vale, em poso la punta. Sí? Ens hem de posar guapos, hem dit. Em poso la punta. Per l'esquerra. Pol, Ani, Suma, Teresa, Alicia, Polo, Nelo, Cacahuet, Leslie, Mico. I Arnau! Ens quadrem. Nats. Això està una mica obert, Quan no treballava... Uala, quin super semicercle hem fet ara, no? Ei!
Me avergüenza. Dieu algú per la colla? Sí, jo crec que sí. Hola, Pau. Adéu. Castells de Set, gràcies de Déu. Escoltem.